Bona tarda. Aquests són l'Oyola Gospel Cor i Minus Singers, que ens han vingut a ajudar. Estem molt contents d'estar aquí aquesta tarda. I hem començat amb una cançó que es deia Boloé, que vol dir benvinguts. Us donem la benvinguda al nostre concert, al nostre casal, estem molt contents. I ara continuarem amb una cançó que es diu Mayaya, Mayaya la Singhi, que ve de... República Dominicana.